l'àrea de cultura tenim el pressupost més elevat de la Diputació de Barcelona. És una dada molt significativa que parla de la transcendència que tenen les polítiques culturals pel nostre govern. I aquest valor estratègic el traslladem també al catàleg de serveis que oferim als 311 municipis per defensar i promoure els drets culturals de tota la demarcació de Barcelona. Els ajuntaments poden comptar amb recursos tècnics, materials i econòmics per fomentar la creació artística, per protegir la nostra llengua i tenir cura i difondre els nostres béns i patrimoni cultural. Al llarg de l'any 2024 atendrem les peticions de tots aquells ajuntaments que vulguin invertir en cultura, finançant els seus projectes artístics i creatius, millorant la qualitat i el confort dels espais escènics i musicals, ajudant també a fer créixer els festivals artístics que omplen de vida cultural les nostres localitats i vetllant per conservar i ampliar en serveis i confort la xarxa de biblioteques com aquesta, que hem de continuar sent centres d'inspiració per fomentar l'hàbit de la lectura entre els nostres veïns i veïnes. La cultura ens ajuda a formar dones i homes cada vegada més lliures, tolerants, crítics i creatius. Amb aquest catàleg de serveis, des de Cultura, el nostre propòsit és facilitar totes les eines als ajuntaments per assolir aquesta fita de manera col·lectiva.